es va començar el repartiment de mascaretes i es va fer en el transport públic. Clar, nosaltres tenim un transport públic aquí a Olot, com ja ha dit el senyor Güell, poc concorregut. No sé com va anar i després si s'ha optat per altres opcions perquè aquestes mascaretes puguin arribar als llocs de treball de la gent, que no utilitzen en aquest cas el transport públic. A veure, respecte a les mascaretes, sí que s'han fet el repartiment, tal com deia la instrucció que ens va arribar de l'interior. S'ha fet un repartiment... Aquestes mascaretes estaven destinades a transport comunitari, o sigui, autocars, no transport particular, per la gent que anava a treballar a partir d'aquesta setmana. S'ha fet un repartiment... L'horari que deia la instrucció era de 4:00 del matí fins a les 12:00. Malgrat tot, nosaltres l'hem ampliat. S'ha fet un repartiment a la Teissa, als autocars de la Teissa i al TPO, en l'horari que ens va demanar la instrucció, i a més se n'han deixat a dins dels autocars per si hi havia alguna persona que no pujava pròpiament a la Teissa, pujava més endavant i baixava més endavant. A la vegada també s'ha ofert en autocars que sabem que són, que fan repartiment per polígons i que no són pròpiament Teissa ni TPO, i també s'ha fet aquesta oferta i s'han repartit en aquests autocars, en els diferents torns que s'han fet, que no era només aquest torn de 4:00 del matí fins a les 12:00, sinó que fins tot el torn de nit s'hi ha anat i se'ls ha repartit i se'ls n'hi ha ofert. El marge de quantes s'han repartit entre els dos dies, aproximadament uns miques més de 1.000, 1.000 i pico, 1.000 i poc pico. En precisió, ara no li sé dir exacte fins a l'última mascareta, però puja una més de 1.000, 1.000 i poc pico. No arriben a 1.500.